exageradíssima. Per què? Perquè no hem estat formats com a tals, som persones de carrer, no hem estudiat per això. El Ministeri Espanyol d'Afers Exteriors va veure la foto penjada a Facebook i va avisar el govern filipí que va accedir a fer-lo fora. Segons Madrid, Jordi Puig va vulnerar la Convenció de Viena que prohibeix als cònsols d'immiscir-se en assumptes interns dels països. Són persones i tant com pugui dir no podem manifestar el que sentim i el que voldríem dir pues és a vegades trist, no? In your private capacity you can say anything. As a Catalan, no? You can express your view in private, but in public, because you are an honorary consul of an